Moltes gràcies per ser aquí. Els que no em coneixen, em dic Joan Escarravill, som metge a l'Hospital Clínic i m'han demanat que faci de moderador d'aquesta sessió sobre l'impacte social de la recerca. Els ponents que tenim en aquesta sessió són quatre. La mecànica que fem sempre en aquestes sessions és fer una petita introducció sobre una enquesta prèvia, una activitat prèvia que hem fet a l'hospital per veure quin és una mica el tarannà, i després les presentacions seran sense PowerPoint, absolutament informals, i a partir de quatre preguntes que hem proposat en els ponents. Jo demanaria, si ja volen pujar, la Paula Adam, el doctor Antoni Esteve, el Jordi Bruix, si volen pujar ja a la taula. La Paula Adam és economista, és coordinadora del projecte ISOR de l'impacte social de la recerca a l'AQUAS, a l'Agència d'Avaluació de Qualitat i Avaluacions Sanitàries. El doctor Jordi Bruix és el cap de la unitat d'oncologia hepàtica d'aquest hospital i el director del Barcelona Clinic Liver Cancer Group. I el doctor Antoni Esteve ve aquí com a president o com a president de la Fundació Catalana per la Recerca. El senyor Jordi Portavella és el director de l'àrea de recerca i coneixement de la Fundació La Caixa. D'alguna manera, amb aquest panel que tenim aquí, el que volíem exemplificar era quatre dimensions o quatre aproximacions diferents a l'avaluació de l'impacte social de la recerca, és a dir, l'avaluació del clínic, la visió que té l'avaluador, la visió que té el finançador dels projectes de recerca i la visió que té una institució com la Fundació Catalana de la Recerca, que estaria una mica al mig d'aquest àmbit, d'aquests diferents àmbits. I és per això que poden donar aquesta visió més polièdrica. Això de la recerca o de la ciència és molt antic, jo no vull fer aquí cap història, però vull dir que els grecs ja explicaven que ens van començar a orientar sobre què hauria de ser la recerca en un context, en una religió que no era centralitzada, és a dir, que no hi havia jerarquies, cosmopolites que viatjaven, que era un petit grup de gent que feia recerca, que discutien perquè discutien teories, no mites, els mites no es discuteixen, i a partir d'aquí hem construït tot una manera d'aproximar-nos a la realitat que seria la ciència. I la pregunta aquesta que ens fem, quin impacte social té, triar els tres científics més importants o quins són els científics més importants, això sempre és complicat, eh? Però la pregunta que jo em feia quan preparàvem totes aquestes històries era: Anaximandre de Milet o Darwin o Einstein, els seus coetanis valoraven l'impacte social de la recerca que feien? És a dir, van canviar el món, segurament van fer aportacions absolutament fonamentals, i aquesta pregunta que ens fem ara, segurament, no sé, m'atreviria a dir que no la valoraven, no? I que m'atreviria a dir que els coetanis de Einstein ni van ensumar els primers coetanis quin impacte podria tenir el que havia fet ell. I aquí ve un canvi de paradigma, una aproximació diferent, que és la que volem fer avui. Com us deia, per aproximar-nos una mica al problema, ho hem preguntat a 60... Per aproximar-nos al problema, hem fet una breu enquesta a 66 investigadors de l'hospital. Els hi hem preguntat quatre coses sobre això. Els investigadors no són precisament joves, la majoria tenen més de 55 anys. Treballen tant a la recerca com a la clínica. I quan els hi hem preguntat sobre si la seva recerca havia de respondre a les necessitats socials, de 0 a 6, la majoria amb una puntuació molt alta diuen que sí, que és molt important això. Curiosament, a la vida real, en el disseny això ho compten poc. En la vida real, a l'avaluació de la recerca, aquest impacte social compta poc. Ens han dit que era important, eh? Però que a la vida real la puntuació és una mica diferent. Coincideix aquesta importància que donen amb gent que fa clínica i que fa recerca amb que aquest impacte social hauria de ser al voltant dels serveis sanitaris de la pràctica clínica? Sembla que hi ha coincidència amb això. Formalment ens diuen que la bibliometria no és el més important que hi ha, i la impressió que fa al veure els resultats és que qui ha de fer l'avaluació de l'impacte social tampoc queda clar. No hi ha una unanimitat sobre qui ha de fer aquest impacte social.
Respecte al paper de la ciutadania, als investigadors els sembla bé preguntar, el participar i decidir ja és un altre tema, no? Segurament no arriba a les mateixes puntuacions i, per tant, preguntar d'acord això de què participin i decideixin quedaria una mica més confús. Coneixen marcs generals, conceptuals, com l'RRI, el Responsible Research Innovation, i aquests investigadors ens diuen que sí, que els aspectes ètics jugaran un paper important en la recerca futura, com a grans trets. No? Això seria una manera de dir, escolti'm, no hi ha fonts que ens diguin clarament què opinen els investigadors, això té el valor que té, és a dir, és una enquesta purament per encetar el diàleg, per no començar a parlar en fred, i en la taula ens hem proposat de fer quatre preguntes dedicant doncs, aproximadament, sense ser molt estrictes, un quart d'hora, 20 minuts a cada una de les preguntes. No hi ha més powerpoints, no hi ha més ordres, és a dir, el desordre pot ser absolut a la taula en funció del que desitgin. Per trencar el foc, la primera pregunta, independentment dels resultats d'aquesta enquesta, independentment de tot això, fins a quin punt es considera prou l'impacte social de la recerca? És a dir, fins a quin punt de debò es té en compte aquests resultats? I qui comenci qui vulgui. Si no, farem un voluntari forçat. No, jo sóc Jordi Gruix, jo sóc un metge que fa recerca clínica, bàsicament, i m'he expandit cap a recerca bàsica. I nosaltres hem fet moltes eines per prendre decisions, prendre decisions amb la població, tant si estan malalts o si no estan malalts, fer cribatge de la població, quin tractament és millor, quan s'ha de començar, quan s'ha d'acabar. Això té menys glamour que socialment, que si dius que hi ha una mutació i tens un article en una revista potent. Llavors, l'impacte social, diguem-ne, la societat ha sigut impactada molt més per desenvolupar eines per prendre decisions, encara que siguin poc, diguem, impactants, però l'impacte que té a la societat, que és un terme diferent, és molt més quan algú sembla que hagi descobert la roda, no? Llavors, i després es divideix molt la recerca en si és recerca bàsica o recerca clínica, i això és una divisió artificial. La recerca pot ser bona, dolenta o pitjor. Doncs la recerca bona sempre respon a una pregunta bona i aquesta sempre té impacte. Pot ser més o menys llarg termini. Com es avalua? Que és el que ve la segona pregunta. Això és difícil i controvertit perquè impacta molt més algo que sembla de gran impacte i una gran novetat. Surt a la tele, sembla que hagis descobert la sopa d'all, però en realitat, potser, en el maneig de la població en biomedicina, l'impacte és zero. I això és una cosa que no hi ha una confusió a l'hora de parlar de què és l'impacte o si la societat queda impactada. Per tant, hi ha un factor de percepció que és molt important. Bé, doncs jo sóc Paula Adam i intentaré donar una visió ben diferent, una mica també perquè estem aquí per debatre. I referint-me a la presentació que ha fet el doctor Escarravill, que ha presentat uns científics de fa segles, no? En una època en què la ciència realment era allò descobrir la roda, també és veritat que a finals del segle XX aquesta esperança en què la ciència era això, una aposta cega i que era l'esperança del futur, penso que estem entrant en un segle XXI on la inversió que es fa en recerca requereix d'unes eines que permetin prioritzar i permetin poder ser capaços com a sistemes de recerca, i això ho estic dient amb un centre que és pioner en recerca i al mateix temps en assistència i per tant que té un objectiu final que és que la recerca arribi a la salut, hem de ser capaços de poder dir volem prioritzar i organitzar la recerca de manera que hi hagi una aposta per una recerca a llarg termini i sense orientar-la a un impacte, deixar-la lliure i que arribi on arribi, sabent que a vegades és un risc i que poden haver-hi línies de recerca que no portin a res, i després un altre tipus de recerca orientada. I en aquesta orientada se li ha de demanar aquesta orientació, se l'ha d'avaluar, se l'ha d'ajudar a que arribi a fer canvis en aquest cas, que és amb l'audiència amb la que estem, canvis en la salut, amb un altre tipus de recerca seria un altre impacte. I això és important a l'hora de planificar la recerca, d'organitzar-la dins dels hospitals, etc. I per tant, penso que com a país
o com a, ja sigui com a país, com a, individualment, com a investigador, com a grups, com a institucions, hem de tenir present que tot això és un encaix que ha de tenir, és un concert, i un concert que ha de funcionar, ha d'haver-hi una sinfonia i que, a més, no hi ha fronteres, hem de tenir el context en el que estem, hem de veure quina és la nostra diferència, on podem ser potents respecte a d'altres, i que això és el que ens fa que al final puguem arribar a un impacte. Així. Molt bé. Des del punt de vista de les institucions, d'aquesta visió del finançador o d'institucions d'aquest tipus, com ho veieu, aquesta, si es considera prou aquest impacte social? Bé, abans que res, em voldria disculpar per arribar tard. No és que hagi arribat tard en el clínic, sinó que he arribat tard a la sala, encara sou, perquè m'he equivocat d'ala. No? I llavors m'he anat a... Ja sabia que no havia d'anar al Paraninf, però he acabat al Paraninf. No? I aleshores, doncs, he arribat tard i suat. No? La veritat és que tot el debat està a l'entorn d'un aspecte que interessa molt en la... En la Fundació de la Caixa, jo sóc el director de recerca i coneixement de l'obra social de la Caixa. Nosaltres hem tingut la sort de coordinar el programa europeu de responsabilitat, de Responsible Research and Innovation, en la innovació i en la recerca, i per tant som proclius a buscar que efectivament doncs, tot allò que es faci doncs, comporti una millora social. I això vol dir doncs, que aquesta millora social es produeix com a conseqüència de l'aplicació dels resultats d'una recerca. Jo estaria d'acord amb el Jordi que hi ha recerca bona, recerca mediocre i recerca dolenta, sí. Però crec que també hi ha una diferència entre recerca bàsica i recerca translacional. Penso que la recerca bàsica és la que alimenta la translacional i que per tant és imprescindible i que els tempos que té la recerca bàsica són molt més llargs que no les aplicatives. No? Aquesta és la meva opinió, puc estar perfectament equivocat, però tot i que a mi no m'agrada tampoc entrar en el debat de recerca bàsica versus recerca aplicada, sí que la conseqüència diguem, de donar el suport en un àmbit o en un altre àmbit doncs temporalment té un impacte. No? Com pensem que s'ha de traslladar aquest impacte social de la recerca? Doncs, com he mencionat fa un moment, doncs, com a conseqüència de l'aplicació dels resultats d'un determinat projecte d'investigació, però sobretot amb la manera com es planteja aquesta recerca i la seva aplicació. Que seria purament el que seria la recerca i la innovació responsable. Ens sembla molt important que hi hagin diversos actors que intervinguin a l'hora de prendre les decisions. Per exemple, doncs ens sembla que els pacients són persones que poden fer aportacions de millores, d'innovacions sobre sistemes, perquè ells mateixos, a l'estar, diguem, tractat o estar, diguem, amb un, sí, un tipus de tractament, doncs també hi reflexionen al voltant de què es podria millorar, què no es podria millorar. No? Pensem, per exemple, que el fet de que tota la informació que es pot generar al voltant d'una recerca sigui disponible a la comunitat científica el més aviat possible també és molt important. I per tant, que això que se li diu a l'open access, que és l'accés obert, diguem, a les dades de la recerca i fins i tot a les innovacions que es produeix, doncs és important també per poder assolir aquest impacte social. I coses que poden quedar més allunyades, però que en realitat no ho estan, no? Com pot ser, per exemple, doncs, l'igualtat de gènere, com pot ser, per exemple, doncs, la reflexió a l'entorn de quins són els temes en el qual ens podem concentrar de manera més important a l'hora de fer la recerca. No? Per tant, nosaltres sí pensem que s'ha de millorar el que és l'impacte social de la recerca, sí creiem que s'ha de donar suport a la recerca bàsica per tal de que vagi nodrint de conceptes, d'aspectes, diguem, que després es convertiran doncs, en recerca translacional. Sí creiem que els metges doncs, són no només prou espavilats, sinó prou coneixedors del tema com per fer-ho adequadament, però que en canvi
la inclusió d'altres paràmetres més de caràcter qualitatiu, si es vol, que no quantitatiu, i d'una participació més oberta, doncs ho pot millorar. De fet, en l'Hospital de Boston, no, doncs tenen un sistema, diguem, de captació d'aquestes petitíssimes innovacions que es poden produir, diguem, a partir de l'experiència, a partir de la repetitivitat, diguem, d'una qüestió, que després els intenten donar el volum suficient com per poder-lo anar extenent, doncs, en la resta del sistema. I en síntesi, aquesta seria la nostra opinió. Gràcies. Doctor Esteve? Bé, primer de tot també moltes gràcies a doctor Escarabill per convidar-me a participar d'aquesta taula, no? I està aquí al clínic, doctor Campistol, aquí està en el bressol, no, de la recerca, en aquest cas biomèdica, és també un orgull i un honor. Bé, intentant doncs complementar el que s'ha dit, no, i subscrivint tot el que s'ha dit, tant pel doctor Bruix com per la doctora Adam, com pel senyor Portabella, doncs poder donar-li una perspectiva més social en aquesta pregunta, és a dir, estem en el segle XXI, no tot just començat, sinó que ja estem ben endinsats en el segle XXI i tots reconeixem que les societats pues, creixeran i per tant seran més riques des de la perspectiva de benestar i salut en quant més capaces de produir siguin, no? I la producció, la productivitat de les societats ve descrita per la seva capacitat de crear coneixement. I la creació de coneixement no és altra cosa que la pràctica de la recerca. Per tant, les societats tant més pròsperes i riques seran com més apostin decididament per la recerca, no? com vehicle fonamental per generar coneixement i, per tant, generar competitivitat social. I dic competitivitat perquè competim en aquest món tan globalitzat doncs amb altres societats, altres països, que són, com tots reconeixem, molt competents en aquesta matèria. Per tant, quan fem la pregunta fins a quin punt es considera prou l'impacte, doncs hem d'assumir que en el nostre entorn pròxim aquesta creència, aquest reconeixement de que en recerca doncs, encara tenim molt camí per recórrer, intentant ser positiu amb les meves afirmacions, és a dir, tenim molt camí per recórrer, vol dir que estem en una posició no gaire competitiva, doncs suposa doncs, que com és ben cert que volem ser una societat pròspera i rica i volem deixar un bon llegat als nostres fills, doncs ens hem de posar les piles, no? I posant-nos les piles vol dir, doncs, si reconeixem que la recerca ha de ser el vehicle, doncs apostem decididament per la recerca. Una aposta decidida per la recerca, de totes maneres, no és fàcil. No, no és fàcil perquè és el resultat, probablement, d'un llegat, per una banda, o sigui, quins són els fets històrics que ens porten a la situació actual. És també resultat d'una cultura, la cultura de la nostra societat, del nostre entorn més pròxim. És resultat de les competències que hem sabut crear a l'hora de tindre un sistema productiu, un sistema acadèmic, un sistema d'atenció en salut, no? prou capaç de generar valors que convidin a pensar que efectivament cal que fer aquestes apostes, però sobretot es precisa d'alguna cosa, no? Que són les polítiques adequades. No? I en aquest sentit, les polítiques adequades seran aquelles que aportin visió, que sàpiguen entendre això i que diguin, escolti'm, és que volem que en aquest cas Catalunya, d'aquí a 10 anys, d'aquí a 15 anys, d'aquí a 20 anys o 50 anys, siquiera, jo recordo a l'MIT, tenim un company de feina, se n'allà dirigint a l'MIT, no? L'Israel Ruiz, no? L'Israel Ruiz diu, no, és que no estic disponible perquè estic en una reunió d'una setmana perquè estem planificant el llarg termini de l'MIT. Què és el que volem ser en el futur? I preguntes, i què vol dir això, no? Diu, doncs sí, estem intentant saber com voldríem ser en l'any 2100. Dius, mare de Déu Santíssima, 2100, dius, aquí, bueno, no sé què feu a les vostres reunions, no? Però intentar interpretar com voldria ser el 2100 és un exercici que déu-n'hi-do. Però si més no, sí que expressa una voluntat amb saber comprendre i entendre cap on va el món i on pot un desenvolupar habilitats competitives de creació de valor, no? Doncs bé, necessitem aquest exercici de visió també com a país i necessitem com a conseqüència el poder tindre
diguéssim, una estabilitat, també política, també política, perquè l'estabilitat política és el que genera confiança. Per tant, hem de ser capaços de poder posar aquest engranatge en marxa, crear, generar aquest cercle virtuós i d'una manera o altra fer que disposem de la cultura, disposem d'un entramat acadèmic, d'un entramat productiu, etcètera, etcètera, que com a resultat suporti i reforci aquesta creència en quant a les estructures de recerca. I de fet, la Fundació Catalana per la Recerca, aquest és el que es proposa, no? Des de les bases inclús són els més joves, intentar promoure aquestes voluntats, aquestes competències i aquests reptes, no? I en aquest sentit, si partim del reconeixement de que encara tenim molt per recórrer i tenim ganes de posar-nos a les piles, doncs poder aconseguir que l'interès per la recerca a nivell social també creixi, que és absolutament necessari. Gràcies. Sí. Jo esperava veure si algú considerava o comentava que el lligar la pràctica de metge i és visitar, tractar, operar, el que sigui, en fer recerca és la manera de mantenir un sistema dinàmic i amb la gent amb el cervell actiu, que és el que fa generar preguntes per fer més coses. El sistema sanitari nostre, tothom està d'acord en que és de gran qualitat i que funciona perquè hi ha una gran, diguem-ne, dedicació i compromís de la gent que treballa a la sanitat. És fonamental, i això té un impacte en el sistema mateix, que la gent tingui consciència i tingui el reconeixement de que fer recerca no és un divertimento, sinó que és la manera de mantenir el sistema i que la gent no es cremi abans dels 40 anys. Els salaris són els que són, tenim el país que tenim, però vull dir, la sanitat ha millorat molt i una certa generació es va posar a pencar i fer recerca clínica, especialment en aquest hospital, com s'ha dit, és el que ha mantingut aquesta espècie d'espenta i inèrcia per fer preguntes i contestar-les. Si això no es considera que té un impacte beneficiós i la gent es posa en una rutina assistencial, per d'alguna manera, el sistema caputarà. Per tant, la recerca s'ha de tenir com una cosa fonamental per impactar en que es mantingui un nivell d'excel·lència. I si el que no sigui això, s'acabarà la cultura aquesta que estem comentant de fer preguntes i buscar respostes. Paula. Permetem, si em deixes afegir una cosa i ha de passar també a fer una cunya de presentació i dir que una mica el que ara comentaré també té a veure no només amb l'experiència AQUA, sinó amb l'experiència en l'Escola Internacional d'Avaluació de l'Impacte a la Recerca, que hem estat a diversos continents, i això justament és el que m'ho ha fet recordar, que una mica on hi ha un consens general, i això ho hem estat experimentat quan hem estat a Nord-Amèrica, Austràlia, l'Orient Mitjà, aquí a Europa, etc., és que realment, clar, l'impacte de la recerca, a què ens estem referint, no? I què vols quan fas recerca, no? Llavors aquí, doncs, d'alguna manera categoritzar, no? Què és la motivació que fa, per què fem recerca, per què hi ha gent que fa recerca, no? O quin benefici hi ha del sol fet de fer recerca. Un és aquest absorbent del fet que tenia la gent activament posant-se preguntes, ja de per se crea una millora en la pràctica assistencial. O sigui, el metge que s'està posant preguntes segur que acaba millorant la seva tasca de metge, no? I el mateix en altres àmbits més enllà de la salut. Però també en altres motius. Hi ha el motiu de la carrera professional, hi ha uns incentius claríssims a donar una carrera científica. Això acaba movent moltes coses, no? I ho hem de tenir present, i d'aquí potser el de la bibliometria, del per què es mesura tant la bibliometria i no altres aspectes. Però també hi ha altres motivacions, com poden ser les preses de decisions informades, o sigui que els professionals, les persones, els ciutadans, quan prenen decisions, ho facin en base a un coneixement que s'ha generat col·lectivament. També hi ha el que és la capacitació global, no només es capacita el metge, sinó la institució. El clínic està capacitat perquè hi ha recerca, no? No només el metge, sinó el clínic. Fins i tot l'àrea d'influència, no? O sigui, la gent que viu a prop del clínic està capacitada perquè el seu problema de salut està empoderat, no? I més enllà d'això, també és la recerca per el bé final, que és l'impacte social, quan en parlem així, que és una més i millor salut, no? O sigui, tot això serien categoritzacions, d'alguna manera, també hi ha l'impacte econòmic del que tu has parlat, o sigui, es generen empreses, es creen spin-offs, es creen, hi ha patents, hi ha un motor econòmic, un multiplicador, que des d'AQUAS l'hem calculat, i és de 3, o sigui, per cada euro que poses en recerca
a recerca en hospitals com aquest, jo no dic en altres àmbits, es multiplica per 3. Cada euro invertit en recerca es multiplica per 3. I ja us dono la primícia que la central de resultats, que es presentarà la setmana que ve, direm que el multiplicador ha pujat per aquests últims anys, el qual vol dir que aquest país, que ha patit molt amb recerca perquè hi ha hagut retallades en els últims anys, no obstant això, ha sigut capaç de, amb menys recursos, multiplicar encara més. Per tant, també dic que és un sector de la recerca que és molt potent. Perdó, ja està. Senyor Portavella. Sí, jo volia opinar a l'entorn de la posició del Jordi, perquè efectivament jo crec que el motor de la recerca és la creativitat i és la curiositat. I que això realment és el que et permet doncs, mantenir viu tot el sistema, i que probablement quan es parla, diguem, de fomentar doncs, vocacions científiques, el que cal és transmetre un coneixement, per descomptat, però sobretot aquest esperit, no?, que vulgui saber com estan fent les coses. No? Allò de, que els nens petits que desmunten doncs, l'aparell més complex per veure com està fet, doncs, probablement estan apuntant cap a una curiositat que després podran expressar de maneres distintes en funció dels camps del coneixement que prefereixin escollir. I estic d'acord també amb que és necessari per mantenir el sistema que hi hagi, diguem, una renovació permanent procedent de la recerca cap al sistema mèdic. Però la manera com es fa això, jo que parlo tota l'estona en nom d'una fundació i per tant com a fundació, doncs no és tan fàcil. Doncs no és tan fàcil perquè nosaltres això ho hem vist en diferents projectes que hem donat suport, de, per exemple, alguns metges que decidien partir la seva jornada laboral, alguns amb un 80-20, els altres amb un 50-50. I al cap de pocs anys el que ha acabat passant és, en l'experiència que nosaltres tenim, que no és universal, doncs és que hi ha hagut gent que s'ha dedicat només a la recerca i gent que només s'ha dedicat, diguem, a la part transnacional. Costa molt. Representa un sobreesforç importantíssim per part dels metges. Llavors, nosaltres estem d'acord amb que si hi ha metges que estan disposats a fer aquest enorme sobreesforç es faci? Sí. Ens sembla ideal. Però és veritat que hem trobat que amb aquells que havíem començat 80-20, i parlo d'hospitals, no del Clínic, que el Clínic en el seu moment va tenir un programa que ara intenta, diguem, reeditar, tan exitós que per això el Clínic està on està. I l'impacte sobre la societat que ha tingut i l'empoderament del que tu parlaves i l'impacte sobre el sistema sanitari ha estat el que ha estat, no hi ha color. El Clínic és un dels millors hospitals d'Europa i és veritat, no ho dic perquè estiguem aquí, no? Per tant, aquest és un tema que estaria d'acord en pensar com ho resolem de la millor manera possible. I no sé si puc dir una última cosa o si m'allargo... Ràpida, sí. Ràpida, doncs m'espero. Escolta, tenim temps fins a les 9 de la nit, un quart de 10, no, però vull dir que... Volia comentar-ho per les mètriques, no? Sí. Jo penso que també hi ha un acord generalitzat en què les mètriques de caràcter quantitatiu doncs, no són capaces de reflectir, diguem, la veritat sobre la recerca. I bueno, des del manifest de Leiden, no?, i des de les posicions, diguem, de la Unió Europea, que té documents al voltant d'això, etcètera, etcètera, s'intenta contínuament buscar, diguem, una alternativa, diguem, en la part quantitativa, no? Però esclar, aquí ens trobem amb una qüestió i nosaltres en som totalment partidaris. De fet, nosaltres introduïm mètriques qualitatives a dos projectes que tenim, un que es diu Recerca Caixa i un que es diu Caixa Impuls. I introduïm aquests elements. Però vaja, a mi no em costa res reconèixer que com mesurar i avaluar l'impacte social de la recerca amb mètodes qualitatius està per definir. Aquesta, entrarem ara a la segona pregunta que va d'això. Continuem el 80-20. Hi ha una frase que és Superman no existeix. Llavors, tu pots tenir un senyor amb una visió crítica, investigadora, clínica, que vegi cap on s'ha d'expandir, cap al laboratori, cap a... S'hi posen diferents noms. Vull dir, no hi ha ningú que pugui treballar 24 hores al dia. Llavors, el que es tracta és que la gent, quan té aquesta potència, creï més que individus que són impactants, o sigui, tingui un grup que sigui el que realment
vagi tirant. I això garanteix no tan sols que es facin més coses, sinó que si tu atreus gent que sap fer preguntes i respostes, paguen, i a més d'ell, quan tu arribes sortosament a la jubilació o et dones a la fuga, allò segueix. Perquè el que és l'individu únic que no genera cap equip i que no és capaç de compartir, estimular i educar i incorporar gent en el món de la recerca, és una inversió fallida. Molt bé. Acabem una mica aquesta pregunta. Després de la propera pregunta deixarem fer algun comentari de l'audiència perquè va lligat. Aquesta primera hem deixat un marge de tolerància perquè tothom pogués explicar una mica la seva posició. Haurem de seguir una mica el temps. La meva impressió és que han sortit temes molt interessants. La percepció, els elements que s'han de tenir en compte, com el gènere que deia el senyor Portavell, o que hi ha una colla de coses. Jo crec que la taula han sigut més descriptius de quin és l'escenari. Interpreto que tenim camí per recórrer, encara que explícitament no ho han dit respecte a l'impacte social, és a dir, que hi ha camí per recórrer, interpreto, però no ho han dit explícitament tots. I segurament ho hem de posar en un context no idíl·lic, sinó de crua realitat, en què les desigualtats socials, encara que augmentem la riquesa, és possible que sigui a costa d'augmentar més desigualtats socials i que aquest impacte potser s'haurà de matisar i s'haurà de veure. En tot cas, faig una mica la síntesi del que he interpretat que deien a la taula i lligant amb la darrera intervenció del senyor Portavella, molt ràpid, quina és la posició respecte a les mètriques? Com s'avalua l'impacte social? És a dir, quin paper ha de jugar cadascú? Quina manera una agència o una fundació o una fundació que financia projectes, quina manera ho faríeu per avaluar, perquè ara ens hem posat d'acord, és molt important, jo crec que hem de promoure l'impacte, ja tenir impacte al que fem, no, això no vol dir anar en contra de la recerca bàsica, de la recerca lliure, no, ara ja estem d'acord, però com es menja això? És a dir, és purament subjectiu, és una declaració d'intencions i prou, com ho mesuraríem? Jo crec que aquesta és una... Sí, em sembla que... Sí. A mi em sembla que és fàcilment extrapolable la dinàmica de com es mesuren els temes ambientals. I què val un paisatge? Hem de comptar. Per dir què val un paisatge, com ho comptem, això? Aleshores, diguem, és evident que hi ha una economia, unes econòmiques que estan, diguem, en reduint, diguem, el valor d'una cosa a un terme numèric, i és l'economia clàssica que ha existit sempre, i una altra que fa un esforç per tal d'introduir-hi elements qualitatius. Es pot combinar una valoració quantitativa i qualitativa? Probablement no es pot barrejar, però sí que es pot comptar per separat dintre del mateix lloc. I per tant, jo crec que efectivament, no? Els aspectes de caràcter qualitatiu han de formar part de l'avaluació total, tot i que no es poden confondre amb un tipus de mètriques o d'indicadors que es puguin acabar reduint en un número d'una escala, doncs m'ho invento, de 1 a 5. Aquí hi ha un projecte de la Comissió Europea que està força bé, que es diu Impact, justament, que intenta buscar aquests indicadors i estàndards per avaluar l'impacte de la investigació, és veritat, en ciències socials, en humanitats, i també vol avaluar l'impacte polític i social. Diguem que hi estan treballant, està bé que hi treballin, i està bé també que arribin algunes conclusions, però que, sincerament, jo crec que ningú ha acabat de determinar com es pot fer. Abans, i amb això acabo, deia que nosaltres estem fent alguna cosa, no? De fet, estem desenvolupant un projecte conjunt amb AQUES que persegueix la definició d'indicadors i intentem, diguem, buscar-los al voltant del que nosaltres sabem, i per això vam fer aquest acord amb AQUES, que és l'RRI, que és el que nosaltres hem anat tocant més. Es pot posar un... Hi poso un exemple pràctic i un altre que m'agrada molt, perquè trobo que realment és molt necessari continuar treballant, que és el tema de gènere. Tu no posem el gènere. Tu pots comparar, diguem, el número de publicacions en el primer quartil amb el nombre de persones de gènere masculí i femení que hi ha en un centre de recerca? Home, difícil és. Ara, ho pots valorar per separat, per descomptat. Quin pes li dones a cada cosa dependrà de la teva sensibilitat. Està la societat, diguem, per fer créixer la sensibilitat més en els aspectes qualitatius que en els quantitatius? Personalment crec que sí. Per tant, falta encara, diguem, l'estructura del que hauria de ser, però tenim algunes cosetes i ara el que cal, des de
el meu punt de vista, és buscar com això tendeix a ser equilibri, que al final el més important no sigui quin és l'acte de l'investigador. Tot està molt bé, tenir moltes publicacions de gran impacte, perquè això té molt valor, perquè el té de veritat, perquè és un enorme esforç. Però a més diríem que una persona que sap fer tantes coses, que té un hac impressionant, a més, segur que sap fer altres coses de retorn a la societat que són més profitoses que l'hac. Molt bé, moltes gràcies. La taula és oberta. Bueno, jo no puc estar de dir coses aquí perquè m'ha entrat en la paraula avaluació, que és una mica la meva dèria dels últims anys. A veure, primer de tot, dic que l'avaluació només té sentit si és un medi per arribar a algú, o sigui, no ha de ser un objectiu final, sinó un medi per arribar a algú. Llavors, una mica, l'avaluar, com avaluar, si es pot, depèn de per què vols avaluar, I aquí posaré quatre exemples i els relacionaré amb el paisatge i amb els exemples que has posat. Clar, un paisatge, si tu has de fer un retiment de comptes, per exemple, tu ets una empresa pública que financia recerca i has de fer un retiment de comptes, hauràs d'anar cap a indicadors, però és veritat que aquests indicadors mai retiran comptes del que és un paisatge. Però si tu has de convèncer algú de la recerca, tu li pots descriure el paisatge, i si el descrius amb bona literatura i amb una bona narrativa, potser ets capaç de fer una bona avaluació. Per tant, l'avaluació potser necessita, segons quin sigui l'objectiu, només fer la part narrativa. I el poder de les narratives és enorme, O sigui, és enorme. O sigui, si tu has de convèncer, si tu has d'avaluar un programa que has fet de recerca per convèncer algú de que torni a apostar, a la caixa, no? Allò, va, vinga, 10 anys més d'aposta per la recerca. Potser unes bones narratives trencadores puguin ser una més bona avaluació que presentar una graella d'indicadors, no? Llavors, aquí l'avaluació, aquest qualitatiu, has de saber molt bé a qui va l'audiència i per què, i què li vols dir, i què vols que faci amb aquesta avaluació, i llavors sabràs si el qualitatiu o el quantitatiu t'interessa. Un altre exemple. Imaginem l'avaluació per finançar més recerca, no? O sigui, al cap d'uns anys de que un equip o que un institut, no?, ha dut endavant un projecte, clar, si a aquesta avaluació ja has d'afegir uns recursos, doncs potser necessitaràs una combinació, perquè necessites de la bellesa del paisatge, però també necessites que et quantifiquin, no? Un altre exemple, anàlisis, no? Entendre com ha funcionat aquest procés. Avaluem com ha funcionat, avaluem, per exemple, tots els aspectes de l'RRI, avaluem l'aspecte de gènere, l'aspecte d'ètica, l'aspecte d'implicació de la ciutadania, de cara a entendre com podem fer que aquest procés sigui millor. Per exemple, el tema de gènere, si realment el tenim en compte, pot ser que la recerca tingui més impacte? Potser sí, perquè potser la qüestió femenina té o el lideratge té una manera de liderar la recerca que pugui tenir més impacte. Per tant, aquí l'avaluació és més d'anàlisi intern cap a dins, i aquí potser el que necessitem no és tant uns indicadors, sinó entendre un procés. I això requereix, doncs, potser d'entrevistes qualitatives, altres mètodes. Per tant, al final, l'avaluació ha de ser una eina que ens porti a donar resposta a una necessitat, i aquí veurem quin és el mètode que necessitem. Jo del paisatge hi entenc poc, el disfruto, però no sé com es pot avaluar. En biomedicina hi ha diverses maneres d'avaluar. Un pot fer les mètriques dels impact factors. Jo crec que no serveix per res, per molt tatge que tinguis, perquè, bueno, molt bé. Si a un equip o a una persona li preguntes d'un projecte, un programa, una trajectòria, dius, cada 10 anys mirarem a veure vostè què ha fet. Vostè expliqui què ha canviat o què ha consolidat, i amb què ha resultat que ha canviat una manera de fer qualsevol cosa, no? De diagnosticar tumors o de tractar els peus plans, m'és igual. Llavors, tu millor veus que hi ha hagut un retorn. La bàsica, diu, bueno, vostè què ha fet, per exemple? Pot ser molt important. Mira, jo vaig descobrir una mutació, vaig mirar les proteïnes, vaig veure l'activació, s'ha traduït en una diana terapèutica i tractem el càncer d'una manera diferent. Això, encara que ell no hagi fet el desenvolupament del tractament, aquest senyor ha tingut un impacte brutal. El que canvia com superen, diguem-ne, les pròtesis de cadera, o el cor, o com cremen les aurícules, totes aquestes coses, el que demostra que fent-ho d'una manera va millor, es pateix menys, és més econòmic,
o surt més a compte amb diferents indicadors? Això es pot avaluar preguntant. I a lo millor, grans treballs que han canviat una manera d'entendre on portar un procés d'una malaltia, no han estat en l'impact factor d'això, perquè a lo millor era una idea tan simple que la gent deia, bueno, i què? O sigui, nosaltres ens hem fet famosos, una de les coses que hem fet és que hem demostrat la importància de preguntar als malalts, vostè com ho s'encuentra? Que sembla que sigui una cosa, però escolta, demostrar-ho amb una mètrica, que dius, vull dir, ha canviat completament com es valora una sèrie de coses. I es dissenya els estudis, tot això. Jo, llavors, això va tenir molt impacte quan una revista molt bona, oh, va ser un absè, però està citat, tremendo. Clar, hi ha maneres de valorar-ho. Hi ha impacte social en diferents àmbits, en diferents direccions. Clar, jo faig de director del Ciber, que és un ens aquest que té pressupost, xarxa a les Espanyes. A l'hora de valorar què ha fet els investigadors, t'avalues si realment han produït alguna cosa que canvi l'assistència als malalts, els diagnòstics, el que vulgui, que potser s'ha resultat en productes de guies clíniques, en revistes que potser són locals i per tant no tenen volada. Però això té un valor que s'ha de retornar perquè és un esforç que ha fet la gent en generar una sèrie de coses que si ho mires per les mètriques de les revistes no existeix. I per tant, a l'hora d'avaluar depèn de quin tipus de avaluador ets, com a la caixa és una cosa diferent, si és qui li divaps a l'hospital, doncs els criteris i les eines i tot el que es fa servir ha de ser possiblement diferent de la que faria servir tu en un altre àmbit. I insisteixo, del paisatge no hi entraré. Sí, a mi de nou m'agradaria donar una perspectiva també més general, no? Si m'ho permeteu. Parlàvem de, o sigui, estem parlant de quin és l'impacte social de la recerca, és a dir, quan impacte social, suposo que ens referim com els ciutadans en general reconeixen que hi ha una bona recerca en el seu entorn, oi? Bé. Això és el que ens referim, bé, no? Cosa que és absolutament fonamental perquè els sistemes funcionin. És a dir, hem de ser capaços de que la ciutadania reconegui l'esforç que es fa en recerca perquè té un impacte favorable. Genera expectatives, genera il·lusions i genera beneficis. I això és absolutament fonamental. I això va més enllà del que és l'impacte científic, que pot ser, diguéssim, com valorar la qualitat, per exemple, de la recerca que es practica, no? Quan parlem d'impacte social, intentem entendre com, d'una forma o altra, estem responent a un esforç que es fa en benefici de la societat. I la societat és la que ha de reconèixer. I això és fonamental perquè, com dic jo, a títol així, caricaturitzant una miqueta el model, és a dir, escolta'm, els polítics en les seves campanyes electorals haurien d'apostar per la recerca com un element diferencial de les seves polítiques, de les seves propostes polítiques, i que la ciutadania ho entengués com un valor. És a dir, escolta'm, ens agrada aquell partit determinat perquè confia en la recerca i està compromès a apostar per la recerca, no? Això vol dir que tenim una societat que entén la recerca com un actiu important, no? En aquest sentit, és fonamental que d'una forma o altra sapiguem avaluar quin és l'impacte real de tot allò que es fa. Des dels malalts que es beneficien d'una innovació o d'una fruit d'una recerca concreta, d'un projecte, fins, sobretot, em refereixo al ciutadà, no? Aquest que està passant per aquí, pel carrer, no? I que se li pot preguntar, escolta'm, què opina sobre la recerca, i tingués una reacció positiva. En aquest sentit, a la Fundació ara estem posant en marxa el que en diem a l'Observatori de la Recerca, no? Precisament aquest dematí hem tingut sessió de patronat i ho hem aprovat, no? Posem en marxa l'Observatori de la Recerca, que no tan sols es centra en recerca biomèdica, sinó que és aplicable a qualsevol àmbit on la recerca és important, no? Amb quina voluntat? Doncs precisament en començar a construir una sèrie, diguéssim, d'indicadors, de coneixement, de dades sobre què s'està fent i l'impacte que té, perquè això ens permeti fer un seguiment i proposar polítiques que afavoreixin. I també, molt breument, quan parlem de la recerca, és ben cert que acostem a pensar en la recerca pública, no? La recerca pública, com a tal, és una recerca, un tipus de recerca, com la que en gran part gestiona a l'Hospital Clínic, que la paguem entre tots, o sigui, ve de fons públics, no? Que són diners de tots, que van a recerca. Ostres, que maco això, no?
Però, afortunadament, aquests diners que ens gastem tots en recerca i suportant la que es fa aquí en el clínic, també està acompanyada per l'aposta privada en recerca, que ja representa un 40% i escaig del total que es fa en recerca i que entenem que inclús ha de pujar, ha de créixer en percentatge, és a dir, la recerca privada, aquella que està promoguda per fons privats, superi la despesa en recerca pública. Si això a més coincideix en que la despesa pública es manté o creix, doncs serien excel·lents notícies. Però això, insisteixo, això dependrà de la societat que ho impulsi, no? I que, com dic, doncs generi la cultura aquesta que promogui que recercadors de l'àmbit públic puguin crear spin-offs, puguin posar en marxa projectes propis, creències que tenen, il·lusions amb ciència, que la posen en pràctica amb la construcció, amb la creació d'una nova empresa, per exemple. Això seria la millor notícia, i en aquest sentit, home, donar la notícia no gaire bona, com us deia, del realisme al moment en què estem, en què el número d'aquest tipus d'operacions, d'spin-offs, encara és baix, no? Per tant, ho hem de promoure. El senyor Portavella volia fer un comentari. Sí, molt breument, perquè jo estic d'acord amb el que heu comentat vosaltres dos, però des d'una òptica... El teu estic totalment d'acord, perquè tu fas unes intervencions estructurals, que són, diguem, les que et permeten emmarcar bé. I per tant, diguem, estic molt d'acord. Nosaltres som desestructurals. No, he dit estructural, no, no estructurat, sinó estructural. És el mateix. I aleshores, no, estic d'acord amb el que dieu, però faig dos comentaris. No? Ja veieu que sóc una mica guerrillero. M'hi tornaré. Però amb ordre. Sí, diríem que tots sabem que el diner no és il·limitat. I aleshores, diguem, tu tens un pressupost, per generós o no que sigui, i llavors tu, diguem, intentes agafar i treure, diguem, fer una valoració d'alguna manera dels projectes en què els dones suport per poder veure, diguem, quin és aquell que hauries de continuar donant suport perquè tingui més impacte social. No? Llavors, a partir d'aquí, tu intentes buscar uns paràmetres, com ja hem dit, que no siguin, diguem, quantitatius, i buscar-los, diguem, de caràcter qualitatiu. Però clar, aquesta necessitat de saber, diguem, triar un o un altre, ja que el diner no és infinit i tot i que t'agradi no pots, diguem, repartir, diguem, a tots els projectes, quan tu introdueixes elements qualitatius, tot i la voluntat de voler-los introduir i d'estar fent pràctiques amb això, costa, costa. Abans ha sortit, per exemple, home, mira, les persones afectades, o què vols dir? Que no investigarem en malalties rares i minoritàries? Perquè aquest, si n'hi ha, diguem, d'una malaltia que hi ha 12 persones que la pateixen, com, diguem, són poques i amb una altra, diguem, en pots resoldre, diguem, centenars, aquests, diguem, els deixem aparcats? És clar, acabar de trobar, diguem, l'equilibri del paràmetre no quantitatiu que et permeti el que busques, que és el, diguem, el de ser just a l'hora de fer una proposta o de donar suport en una proposta, doncs no és tan senzill. I en la part qualitativa, especialment difícil. Jo abans deia, jo no entraré amb el paisatge, d'acord. Però encara ho podria haver complicat més. Puc entrar, Encara podria haver-ho complicat més. Perquè tu t'imagines algú que volgués comparar el Mediterrani amb l'Himàlaia? No pots canviar. Tens, vull dir, no té sentit. Llavors, aquí tens un seguit de peces que penso que formen part justament de l'evolució de la mirada que es fa a la recerca, que en aquests moments s'està produint. I ara, en aquest moment, crec que tanquem la primera part de la presentació, que és al voltant de si n'hi havia prou o no d'impacte social i de si l'OMB o no. La segona part és del tema, està dintre del tema, però potser canvia una mica el pati o el marc. Voldria preguntar a l'audiència, algú que vulgui preguntar alguna cosa? Ara potser seria, voleu preguntar alguna cosa d'aquesta primera part? Després entrarem en el tema de com participa la ciutadania o no. Hi ha algun comentari? Preguntes curtes, respostes curtes. Podem un comentari, poder
quan parlem de l'impacte social de la recerca, normalment el focus de la pregunta és què fem malament a la recerca, o què no fem, o què deixem de fer, o què no fem, què més podríem fer per tenir més impacte. No? Però crec que també estaria bé una mirada recíproca de dir a on es perd, com la societat malversa el coneixement que la recerca ha creat. Jo personalment crec que l'impacte social de la recerca és formidable. No hi ha pràcticament cap aspecte que els humans ens puguem preguntar ni tan sols sobre l'art o la religió o la moral que no passi per la part de la resposta o la comprensió, no passi per la recerca. I aleshores crec que un dels fenòmens més cridaners que s'han acumulat a l'últim segle és la nostra incapacitat per traslladar amb impacte el coneixement disponible. I crec que també és un element que hauríem d'incorporar en la reflexió. Crec que hem fet un gran procés en preguntar-nos nosaltres i obligar-nos i hem après traslació, però crec que també hem de generar l'altra visió. I cada dia tenim exemples doncs, que en el món el crim i la corrupció malversen coneixement, les polítiques insanes també i la negligència acaba de fer part de la feina. I aquí tenim també una responsabilitat als científics en pensar sobre això i en dialogar amb la societat. No? Yo creo que sin recerca no hay progreso. Y eso se sobreentiende, ¿no? No porque se discute tan recerca, es necesaria la recerca. La medicina en todo. Yo pregunto, ¿por qué retallan tan la medicina a Cataluña? Las personas que tienen 70 años ya no se medican. Si es muy caro lo que tienen que hacer, no lo hacen. Le dan unas pastillas y ves cap a casa. ¿Eso es cierto? No sé, algú vol contestar, jo faig de moderador. Jo, com que sóc el metge, ja contestaré. Parlàveu de la resposta de la ciutadania i això jo crec que està ben motivada, no? La prova la tenim quan es fan aquestes el Nadal, que es fa la campanya aquesta, vull dir que la gent respon massivament perquè realment, d'alguna manera, està conscienciada de que és un bé, no? I, si no, no hi hauria aquesta resposta que tenim. I, per una altra banda, dèieu de la inversió privada, no? Amb la recerca. Està molt bé, però ja, llavors pensem en el retorn que dona això. Si aquest retorn ho dona a la investigació pública, realment ens està abaratint els costos d'una banda i els aquests guanys que representen aquesta recerca el rep el propi sistema. No? Vull dir, sí, està bé que poder aquesta aportació privada, doncs, mecenatge, no sé quina història, però que després vagin amb un enriquiment privat, pues, com les farmacèutiques, etc. Molt bé, tres qüestions que s'han posat a sobre la taula. Com que sóc el metge, amb l'assistència a gent més gran, investigació, el sistema sanitari i els metges, jo crec que les infermeres som responsables de que les coses funcionin òptimament i intentar solventar les restriccions pressupostàries prenent les decisions que toca i defensant-les. Jo sóc un exemple de defensar el que toca fer encara que costi diners. Un dels aspectes que són fonamentals en medicina, que és el que he dit, és de fer aquestes guies de pràctica clínica, que és un exercici que és poc rentable a nivell personal, perquè el currículum no te l'ajuda massa. Però defineix la població, si les mira, què és el que hi ha que es pot fer en determinades condicions. Si està demostrat que serveix fer alguna cosa amb les malalties, i això ho miren els malalts. Els metges, teòricament, ja ho han de saber si vegeten una malaltia, però els governs o les agències analitzen realment si allò és una cosa que està consolidada i que es pot reclamar, o si és una intervenció que és optimisme desmesurat, que potser no té cap sentit, i això serveixen les guies clíniques. I això és el benefici últim de la recerca. La recerca, hi ha programes ara posats en marxa, també de fragilitat i amb edat avançada, perquè és una població que envelleix, i per exemple, dintre del context aquest, dels cibers aquests que he mencionat, hi ha tota una estructura de fragilitat.
Per què? Perquè és el que demanda la societat. Vull dir que jo no, diguem-ne, estic d'acord amb que políticament es pot anar a barallar-se en molts jocs, però com a recerca, el que es fa, el que es potencia i el que es traslada com a informació per prendre decisions a la vida real, jo seria bastant positiu. No seria negatiu i no diria que et treuen. No, no és el cas. Algun comentari més? Bueno, sí, poder. Sí, respectant l'opinió del metge, com a tal, jo diria que, i aquí hi ha alguna persona que està també força familiaritzada amb l'estudi de com podem aportar eficiència i innovació en els sistemes sanitaris, us diria que és una aproximació molt més col·laborativa entre tot tipus de professionals sanitaris i del propi sistema. No? Ell ha posat un exemple, per exemple, de l'adherència als tractaments farmacèutics. No sé quin comentari has fet sobre les persones a partir dels 70 anys, ja, inclús que arriben a una situació de fragilitat o el que sigui, i estan com una miqueta desatesos, inclús comporta problemes de falta d'adherència. Bueno, és una demostració de que o bé som capaços de fer les aproximacions d'una forma certament innovadora, no?, i col·laborativa, oberta, com apuntaves, no? L'open és aplicable a la recerca, a la innovació, a la pràctica clínica, a tot, no? O sigui, hem de tindre un espírit molt, molt, molt col·laboratiu, perquè efectivament el tema de la proposta i el repte per a la innovació i donar resposta a les necessitats socials ho puguem assolir. Això és fonamental, fonamental. Ja deixem etapes al passat on, diguéssim, cada un assumia el seu paper i es responsabilitzava i tenia que passar comptes. Avui en dia és un model, jo diria una aproximació, molt més cooperativa, col·laborativa, una implicació, una corresponsabilitat dels tots els que volen que en aquest cas el sistema sanitari funcioni. Una observació, sense desmereixer. Paula, volies fer un comentari? Sí, jo, responent a la pregunta del doctor Antó, que m'ha encantat que la fes, perquè realment aquí hi ha una confluència d'una mica de tot el que s'ha anat dient, i és que, a veure, les avaluacions, o sigui, parlant d'impacte, de l'avaluació de l'impacte social de la recerca com una avaluació ex post, i resumint a gran escala les conclusions que s'han tret, tenint en compte aquest mirar cap endins però també mirar cap enfora en què fallem a l'hora de transferir coneixement, la gran conclusió és justament que la clau és la implicació. O sigui, que no hi hagi una transferència en el sentit de bidireccional, no? Jo produeixo coneixement i el transfereixo i tu ets l'usuari i el reps, no? Com un model productiu, diguem, sinó que sigui realment el que es diu interaccions productives, no? O corresponsabilització o el que sigui. I llavors aquesta implicació no és només amb la ciutadania, sinó també entre professionals, entre investigadors, entre, no només amb persones sinó amb dades, no? Un exemple, quan es parla de public engagement, no? D'implicació pública. El model de big data, de creuament de dades dels pacients creuades perquè pugui informar, per fer millor recerca, això seria un exemple d'implicació pública. O sigui, són les dades dels ciutadans, dels pacients, que serveixen massivament per generar coneixement que millori la salut, no? Això és una implicació. I això és el sistema implicant-se, o sigui, són sistemes que s'impliquen. Per tant, no només és persones, és sistemes, és dades, és... Per tant, la recerca anar impregnant-se, o sigui, que el sistema de recerca no sigui paral·lel al sistema sanitari, sinó que sigui que cohabitin. Aquest és una mica... Això no vol dir que després hi hagi blue sky i la recerca a llarg termini que ha d'anar per una altra banda, però el que seria la recerca orientada aniria per aquí. I això té la feliç coincidència de que coincideix amb el que és l'RRI quan es diu és important la implicació. Sense haver fet una avaluació d'impacte també s'arriba al mateix, que la implicació dels actors i dels sistemes és important. Sí, un molt curt. També subscric això, Molt bé, Paula. Poder, responent a l'observació que has fet sobre recerca pública, recerca privada, han de coexistir. I és molt, molt important que els dos tipus, diguéssim, d'aproximació a la recerca en matèria de financiació convisquin d'una forma estable i potent.
però és fonamental de que existeixi una bona aposta pública per la recerca, un bon sistema públic de recerca, el mateix que aquest sistema públic estigui recolzat per un bon sistema privat, és a dir, un bon entramat d'empreses, iniciatives que d'una forma o altra responguin i alimentin. Hi ha una alimentació creuada entre els dos sistemes i són fonamentals que estiguin ben propers uns dels altres, perquè aquesta cohabitació els hi dona vida d'una forma absolutament imprescindible. Els models de recerca pública per si mateixos, un stand-alone públic, no funcionen, és impossible. La recerca comporta risc, comporta repte, comporta atreviment i comporta reward, reconeixement, fonamental. I això ve recolzat molt especialment pel sistema privat. Si hi ha un sistema privat, se'n beneficia d'una forma extraordinària que hi hagi un sistema públic potent que l'alimenti. I d'aquesta manera es produeixen els vasos comunicants. És fonamental. Hi ha algun comentari més? Sí. Últim comentari. Gràcies. Jo penso que estem oblidant una mica quan parlem de l'impacte social de la recerca, de que a vegades aquest impacte no depèn només del sistema de recerca per ell mateix, sinó que depèn d'altres estaments que han d'aplicar, per exemple, lleis que canviïn una realitat social. Quan els investigadors van dir que el tabac és molt dolent pel càncer de pulmó, etcètera, etcètera, doncs, bueno, des d'aquí fins que hi ha hagut lleis que han prohibit fumar en llocs tancats, han passat molts anys, moltíssims. Des de que sabem que la pol·lució atmosfèrica a les grans ciutats, per exemple Barcelona, és un problema també per la salut de les persones, encara és l'hora que estem esperant aplicacions pràctiques que no depenen del sistema de recerca, sinó que depenen de l'estament polític, de l'estament, etc. I, evidentment, aquí juguem amb interaccions polítiques i d'empreses que tenen els seus interessos. Quan parlem de pol·lució atmosfèrica, doncs, bueno, tenim el RAC, que segurament no estarà gaire d'acord amb que es limiti doncs, el que hi hagi uns certs vehicles que no circulin per Barcelona, per exemple. No? O tenim la indústria tabaquera com a exemple de que van fer estudis falsificats per demostrar el contrari que demostraven els investigadors. No? I com això, moltes altres coses. Per tant, quan diem quin és l'impacte social de la recerca, també hem de pensar en que els investigadors, molt bé, investiguem, però després hi ha tota una sèrie d'estaments que no depenen de nosaltres i el problema és que ningú investiga quins mecanismes i controls hauríem de tenir a la societat perquè potser alguns es posessin les piles de quan hi ha resultats científics molt clars, com això s'hauria d'espavilar a que realment això es pogués portar a terme ja. Jo és el que havia entès. Gràcies. En el comentari de la malversació de la inversió en recerca, exactament això, o sigui, generar coneixement que obligaria a prendre unes mesures i actuar d'una manera determinada i que es deixa de banda, llavors això és no tan sols malversar, sinó, diguem-ne, enganyar la població que teòricament és la que ha pagat una cosa per saber què havia de fer. I llavors no es fa. I llavors això és el que és la malversació. Hi ha una altra malversació que tu has dit de l'avaluació. Jo crec que s'ha d'avaluar també si el que s'ha finançat, aplicant el criteri que sigui, ha donat el retorn que s'esperava. Perquè llavors potser és la manera d'investigar i fer recerca amb els sistemes d'avaluació per no tornar-se equivocant finançar una cosa que no ha donat retorn. Tothom pot tenir fiascos en projectes que pensava que sortirien bé, però amb una certa entitat un hauria de preveure que hi haurà un retorn per tancar una àrea de coneixement i dir, mira, això no cal que ho investigui ningú més, i és un retorn adient, però crec que els finançadors tenen la responsabilitat de dir, escolta, i això amb què ha resultat? I això jo crec que porta a poder reanalitzar quin criteri s'ha fet servir per finançar. I això no hi és exactament. Comentari del senyor Portavell i passem a la tercera pregunta. Sí, arrel de l'última intervenció, que era molt semblant al doctor Antoi, i l'únic tros de formulació que ha fet el senyor que porta els tirans, que ha començat dient que la recerca doncs, és molt important i que s'ha de fer recerca. No?
Jo crec que a hores d'ara ja tothom sap que no és que els països rics inverteixin en recerca, sinó que van invertir en recerca i es van fer rics. I que, per tant, efectivament, l'impacte de la recerca és molt important en tot el que és l'estructura econòmica, diguem, d'un país. Però, sobretot, és el tipus d'economia que genera el que a mi m'agradaria destacar. És a dir, no és un tipus d'economia especulatiu, és un tipus d'economia que deriva cap a una societat que vol ser la societat del coneixement o que tendeix a ser societat del coneixement i, per tant, estaria d'acord, diguem, amb defensar el que seria la seva primera afirmació. No? En relació a l'última intervenció directament, ja que el Tonto ja, doncs, ja ha estat contestada. També comparteixo totalment que després, quan sortim, diguem, de pròpiament el que és la recerca i el submón de la recerca o el nínxol de la recerca per poder veure com aquesta recerca s'aplicarà, doncs entren altres elements tan determinants com pot ser, doncs, la política, no? I per tant, doncs, com es pot acabar ajudant a que s'acceleri, es faciliti o s'entengui que s'ha de fer una legislació de tipus A o de tipus A' perquè hi ha unes evidències científiques que així ho demostren. No? Però això al seu torn va una mica a l'arrel del mateix problema de la disseminació de la recerca. És a dir, no és tan senzill que arribin a la població el que des del punt de vista científic es pot considerar una evidència científica, i el canvi climàtic n'és un exemple. És a dir, jo crec que amb el canvi climàtic potser el 95% dels científics que s'hi dediquen asseveren que és una obvietat, que hi ha uns factors antropològics, i després et surt, diguem, no sé, per posar un exemple, el president dels Estats Units diu que no. I aquest és un problema que és una qüestió, diguem, de la societat en general, que és motiu de reflexió profunda, com el que podrien dir opinions ben constituïdes, formades amb evidències científiques, doncs poden quedar neutralitzades per un comentari passatger sense cap mena de base. No? També és veritat que no tot el que es fa amb recerca és veritat, encara que es doni per veritat. I vostè ha posat alguns exemples, també podríem posar, diguem, la diferència entre les empreses sucreres i el colesterol. No? I recordo que el del colesterol estava fet per l'MIT. És a dir, bueno, a mesura, diguem, tot és complex, no? Llavors, a mesura que hi vas posant, diguem, elements i que vas fent, introduint elements de complexitat, que és la manera com es resol la realitat, perquè la realitat està plena de 0,1, que tots sumats arribaran al 100%, doncs et trobes, diguem, que clar, que hi ha diferents canals que cal anar transformant per poder tenir, diguem, una cosa en la qual tots hauríem d'estar d'acord, com per exemple en el canvi climàtic, i ni així. A qui ens porta aquesta intervenció i les dues intervencions prèvies una mica la tercera pregunta, és a dir, que aquesta complexitat ens l'hem de menjar només en els àmbits de ciència, o quin paper hi juga la ciutadania en tot això? És a dir, de quina manera el public engagement o el patients and public engagement, fins a quin punt hi juga, no? A la primera enquesta que posàvem veiem que per allò opinar, informar, però avaluar, decidir, participar, implicar-se, això potser costa més. Jo potser ara proposaria que dediquéssim els propers 15 minuts a posicionar-nos. Quin paper juga la ciutadania? Ha de participar en el disseny dels estudis? La ciutadania ha de participar en l'avaluació, en la decisió d'on es posen els recursos? És a dir, fins a quin punt això ha de ser així? Quina és la posició de la taula? La taula és plana. Però el cervell no. És una pregunta que no té una resposta unívoca ni clara, perquè és evident que el que es fa és perquè es serveixi cap a la societat o a la ciutadania, i per tant la ciutadania hauria que
estar involucrada en definir prioritats o saber què vol. El que és fonamental també és que la ciutadania, diguem-ne, estigui abocada, entrenada, a entendre les necessitats i el que és la recerca i la generació d'evidència, evitant la teoria de la conspiració o les farmacèutiques que són dolentes, o que sí. Que no ho són. No, no, sí, m'entens? Vull dir, m'entens? Sí, clar, possiblement tot això que diu de les noves tecnologies de comunicació, que es diu d'això, crearà una opinió més formada, més sensata, i la ciutadania entrarà més en definir prioritats. Però a dia d'avui es planteja a vegades incorporar a comitès de direcció d'entitats científiques la ciutadania per definir prioritats estratègiques, i jo això ho veig molt primari encara. Cada està involucrada, sí. La gent ha d'entendre tot el que hi ha, i per exemple l'emergència de la fragilitat, la gent ha demandat que, escolti'm, jo em faig gran, i som tots més grans i necessito la dependència, i s'ha d'investigar quines són les millors cadires de rodes, perquè hi ha algunes que cauen. Però això n'hi ha, però llavors, clar, això, deixar-ho a la rumorologia, o si llegeixes els diaris electrònics, els comentaris que hi ha baix, allò és la demostració de que la ciutadania no pot prendre decisions, tal com està en aquest moment. A més endavant segur, però tal, així a la bona de Dios, segur que no. Potser una decisió és no fer coses tòxiques com llegir aquests comentaris. Bé, jo llegeixo moltes coses. Jo faré una contesta, diguem, que m'escaparé i després ho concretaré, eh? És a dir, com m'escapo, no? Em dir, sí, clar, estem d'acord amb el public engagement, no? I tant, no? Totalment, no? I més des d'una fundació, imagineu una fundació dient, no, nosaltres no estem pas d'acord amb el public engagement, no sé, m'hauria de dedicar al macramé, no? És a dir, no, ho creiem i a més diguem que ens agradaria molt practicar-ho. I crec sincerament que és molt positiu que hi hagi una participació d'agents externs, diguem, al que és pròpiament la recerca, però amb matisos. Amb matisos per què? Posaré un exemple pràctic. Jo durant un període de temps de la meva vida em vaig dedicar a la vida pública. Hi havia una part del pressupost que depenia es deixava expressament una part del pressupost per tal que es decidís per part de les persones que venien, que se'ls informés, diguem, del pressupost, com es distribuïa, i hi havia una part que deia, aquesta part els escoltem, no? Bueno, clar, sempre guanyava l'associació de veïns que eren més. Era el més interessant per la ciutat? No ho sé. I per l'associació de veïns? Sí. Per tant, l'equilibri torna a ser, diguem, una qüestió molt destacada aquí, en el qual se li afegeix un altre factor, que és, tu, si jo crec que realment la gent pot fer aportacions quan té coneixement, perquè aquest coneixement sobre la qüestió X, que té un altre prisma, és el que enriqueix la decisió. És a dir, perquè el que estàs fent és obrir el ventall d'anàlisi. I en aquesta situació, si es produeix en el moment del disseny, que hi hagi intervenció en el disseny. Si es produeix en el moment, diguem, de l'execució, que es produeix en el moment de l'execució. Si es produeix en el moment de l'avaluació, que es produeix en el moment de l'avaluació. Jo he sigut el receptor d'aquestes polítiques. Estic, i ho he dit en la meva primera intervenció, on encara suava com un poll, que aquesta persona està més qualificada que ningú per donar la seva avaluació, que ningú, perquè ho ha viscut, diguem, a la seva pròpia pell. Ara, és com tot. Tot això requereix un procés de formació, un procés de reflexió, en el qual, diguem, les persones fan una aportació en el que són capaces d'abstreure's per pensar en el bé comú. Hi ha una àrea, a l'hora de preguntar a la població, que és molt més simple. Per exemple, aquí a l'hospital. Tu pots fer una enquesta de satisfacció de la població que ve a visitar-se, o de les famílies que els acompanyen, i en funció de la pregunta, tu podràs trobar que és fonamental fer una prioritat a una altra. És a dir, tu li pots preguntar, l'altre dia ho parlàvem amb ell, els malalts que valoren més, que la visita sigui puntual o que els visitin bé? O que tinguin el temps dedicat el dia que els necessiten, no? Llavors,
Segons com vulguis fer l'avaluació, tu diràs, hem d'avaluar que les visites vagin com un rellotge. I potser li preguntes a la població educada o entrenada, que són els que pateixen el sistema sanitari com a malalts, diran, escolti, jo ja sé, vengo aquí per la mañana com al ministeri, però jo el que vull és que aquest senyor m'ho expliqui i m'ho quedi clar. I això és un, de les avaluacions i els entrenos i els inputs de la població o de l'usuari, tenen una gran dificultat en funció de qui genera la pregunta, quin interès té en tenir una pregunta determinada, una resposta, i per això hi ha la confusió que hi ha, perquè tothom està molt satisfet del que li pregunten, però potser preferint estar satisfets amb una cosa que no li pregunten. Jo, de totes consideracions, a veure, com ha dit el senyor Portavella, a priori, evidentment que sí, però ja tinc dos consideracions molt importants. Una és què és la ciutadania, perquè tothom té més de quatre barrets, perquè tothom és pacient, pare, fill, professional, moltes coses. I dos, el terme opinió, o sigui, clar, opinió, hi ha opinions i opinions, i n'hi ha de més rellevants i de menys rellevants. No? Llavors aquí tot això s'ha de treballar moltíssim, com tothom ha dit a la taula, crec més en una corresponsabilització i crec més en que, evidentment, que els punts de vista hi han de ser tots, no només el del científic, i a l'hora de no sé, d'un panell d'avaluació quan es prioritzen projectes de recerca, clar, només tenint en compte el barret del científic potser no n'hi ha prou, és veritat que s'han de tenir altres elements, però potser asseient allà una persona del carrer no és la manera, sinó presentant una anàlisi que pugui haver fet des d'un punt de vista, com per exemple ara estem fent en priorització de projectes en salut mental, doncs agafant les dades del Big Data per veure quina és la càrrega individual i social i del sistema sanitari per cada malaltia dins la salut mental, i d'aquesta manera el panell d'experts, a part de mirar la qualitat científica, pugui saber si estan prioritzant un projecte que té un impacte enorme en el que són les visites d'atenció primària i que podria atendre això, i que això és una càrrega social o no. I això és una informació que el científic ell sol no té, que li has de donar. Per tant, potser en veu d'ell. No? Llavors, només dir aquí que posaré un exemple, que és Anglaterra, que amb el tema del public engagement, que ells diuen altres paraules, el que és el National Institutes of Health Research, que seria com l'Instituto Carlos III nostre, que són el sistema de recerca en salut que hi ha dins del sistema de salut, tenen un departament sencer sobre el public engagement, i allà hi ha gent fent anàlisis, hi ha gent fent etc. I per tant, d'alguna manera, no és fer opinar així perquè sí, sinó que al darrere hi hagi uns elements de rellevància. Vull dir que això s'ha de prendre molt en sèrio, que és molt important, però s'ha de prendre molt en sèrio. Sí, complementant, jo crec que aquí el que posaré sobre la taula probablement la Paula és qui més en sap, no? Perquè nosaltres aquí a Catalunya hem viscut recentment un cas molt determinant d'això que estem parlant, no? Com és el projecte VISC. Sí, bueno... El projecte VISC és un projecte que és la gestió del Big Data, o sigui, com tenir un sistema sanitari que permet recollir dades molt importants, tot reconeixent que aquestes dades ben organitzades ens poden permetre treure conclusions molt importants per l'aplicació en recerca, doncs el ser accés a dades públiques, com els recercadors poden utilitzar-les. No? Aquest debat i diguéssim el tractament que se li devia otorgar es va portar a Parlament. Es va portar a Parlament. El Parlament és la representació de la ciutadania. És així o no? El Parlament. El Parlament de Catalunya representa la ciutadania, oi? En el que es diu una democràcia burguesa. Una democràcia burguesa. No. Bé, doncs... Pot votar tothom qui vulgui, sí. Com doncs, en el referèndum. Aquest tema que vinculava potencial en recerca en base al coneixement públic, doncs va ser tractat a nivell de Parlament. I el resultat va estar en que es va retrasar, i es va anul·lar, i finalment es va tindre que donar la volta per poder-lo accedir i finalment aprovar-lo. Això ha comportat una demora. Una demora que pot ser tan important com
molts projectes que van haver-hi en el curs d'aquest temps, projectes de recerca, es van veure aturats, en stand-by. Altres societats podien fer una lectura diferent d'aquest mateix tema. I aquestes societats, en funció de les decisions que prenessin, doncs ara són més capdavanteres que no pas nosaltres, perquè no van patir aquest retras. Ho estic caricaturitzant, probablement no és exactament així, però el significat sí. I aleshores la pregunta és, bueno, és una demostració clara de l'important que és aquest public engagement. O sigui, l'important que és que des de la recerca sapiguem explicar a la ciutadania i de la forma que estigui representada perquè entengui i es faci seu el repte en recerca, i no hi ha altra manera que aconseguir aquest compromís, aquesta complicitat, que participant de la mateixa. Per tant, hem de ser, entenc jo, prou hàbils per assolir aquesta complicitat de la ciutadania en la definició de polítiques en recerca, perquè això és el que ens permetrà ser eficients. Jo no faré més de moderador, perquè no puc intervenir, però m'agradaria, el cos m'ho demana. Però la feina del moderador no és intervenir, però no en faré més, perquè jo vull batallar. Deixa'm Paula. Matisar sobre el projecte del Paula. Big Data. A veure, és veritat que en els països més capdavanters del món l'aposta ha sigut per el que és el creuament de les dades massives per més coneixement. Però també és veritat que s'han aturat a quasi tots els països i sobretot en els països que ens hem volgut emmirallar justament per això, perquè hi havia un gran risc d'un mal ús. Aquest gran risc hi era i per tant està aturat en molts llocs. Que s'hagi desbloquejat són molt, molt pocs països. O sigui que aquí a Catalunya hi ha una oportunitat, i no només això, sinó que el fet de que s'hagi demorat tant ha sigut per donar garanties del bon ús. Les coses ben fetes requereixen temps. I això és molt important, són les dades de tots els ciutadans de la seva salut. O sigui, no són bromes. Per tant, sort en tenim que s'ha fet mirant molt bé el que es feia i donant la màxima garantia pel coneixement tecnològic que tenim avui en dia. Això no vol dir que un dia hi hagi, això acabi sent posar portes al camp i acabi fent-se mal ús. Resoldran els computadors quàntics. Vull dir que aquí és un bon exemple justament d'una ciutadania empoderada que ha parat un projecte que podia tenir un mal ús per fer-ne un bon ús, que és només per recerca, i a més es fa una priorització, o sigui, totes les demandes de dades que entren es prioritzen i es mira, perquè és recerca pública amb dades del pacient, per tant prioritza per donar resposta a les necessitats socials tenint en compte una sèrie de criteris que també es faran públics, encara no ho són, però es faran, que tenen en compte les prioritats socials. I això és importantíssim. I després afegir que en els comitès de governança d'aquesta priorització s'hi han posat pacients empoderats, justament per això. I després s'ha posat un comitè de vigilància que vigila un per un cada sessió de dades que es fa. Això, penseu que hi ha molts països que està parat. Vull dir que això és una oportunitat per fer recerca amb impacte social impressionant, perquè aquestes dades a més et poden dir quines són les necessitats de recerca, quins són els buits de coneixement. Sí, i ara com a moderador, com a moderador que no puc actuar, voldria dir que dels comentaris que heu fet, que no comparteixo, no puc dir-ho això, jo crec que hi veig dos riscos en aquests comentaris. Un que ja vam comentar també amb el doctor Brus, que és el narcisisme de l'investigador, i ja ho sé, i un altre és el despotisme il·lustrat del polític, no? És a dir, jo ja tinc el coneixement i ja ho sé. I la pregunta no és contestar això, que és by the way, és potser no ha fallat el model deliberatiu que nosaltres hem de fer servir, és a dir, potser hem fet unes coses molt mecàniques, de dir això ho decideix el Parlament i voten i no sé què, o hi ha un grup, perquè potser confonem una mica l'essència de la democràcia pensant que és votar o no votar i que potser és la manera de resoldre conflictes. I aquí potser el que trobo no és tant decidir si hi ha d'haver pacients o no, però no creu que potser el mètode no l'hem desenvolupat prou perquè s'estableixi aquesta dinàmica deliberativa?
Per suposat, jo que he tret el tema, i per això he donat la paraula a la Paula perquè en sap molt més que jo, comparteixo el 100% el que has dit i també el que tu dius, Joan. Penso que efectivament aquelles societats implicades, implicades estan preparades per resoldre aquests temes d'una forma eficient, portant el temps que precisi, perquè s'ha de garantir el bon ús i el ben fer, perquè el bon ús i ben fer és futur. Les pífies i els bunyols no porten enlloc, i per tant s'ha de garantir. Però quan més engagement hi hagi, quan més public engagement, més capacitats estarem per resoldre aquests temes eficientment. I al final és una qüestió d'eficiència. I estem parlant d'eficiència social. L'eficiència social cal madurar-la, cal preparar-la, cal educar-la, cal implicar-la en definitiva. Jo aquí només afegir que sí, és veritat que aquest programa que ara es diu Padris, ja no es diu Visc, perquè no, sí, no dic perquè se us vagi quedant en el cap, no, perquè Visc té mala connotació, en canvi Padris és, té... Sí, és veritat que això és una oportunitat per al teixit investigador implicat, perquè ja fer recerca són dades del sistema de recerca, ja vol dir que t'estàs implicant. També és veritat que tenim encara molt a aprendre d'aquest model deliberatiu i que sí que es va intentar, o sigui, sí que hi va haver unes jornades participatives, però s'hagués pogut fer més, això segur que sí, segur. Hi ha algun comentari que vulgui fer l'audiència sobre la participació de la ciutadania? Al final és l'altra cara de la pregunta anterior, no? Vull dir, abans el que comentava la Paula, que és veritat, al final el public engagement és molt complex, segur, però quan un està en els panells, quan un redacta un projecte de recerca, hi ha un apartat que passa molt de pressa, que és la repercussió pública d'aquell projecte i té la sensació que no s'ho llegirà ningú, i quan un forma part de panells tant del Carlos III com del Ministeri, no hi ha cap moment de la discussió sobre on es col·loquen els recursos en què l'impacte hi sigui avaluat o hi sigui o un disposi de dades sobre aquesta part que comentaves molt bona anteriorment sobre tenir disponibilitat sobre què realment és important. I encara hi ha un altre punt, que és que cada agència segurament és lliure de definir la política d'on posa els diners, no? I una agència ho pot fer més en malalties d'un tipus o d'un altre, o en una recerca més a llarg termini, però de vegades quan un està en aquests panells tampoc té la transparència de ni en quines línies ni en quins criteris, i això podria formar part d'aquest public engagement en el sentit de que hi ha una política distributiva que algú ha definit, es diguin polítics representants del poble o es diguin comissions formades ad hoc o el que sigui, que realment et diguin amb transparència què està passant allà, amb la qual cosa un acaba avaluant projectes per l'índex H o l'índex el que sigui, però realment tota aquesta visió vingui donada pels propis pacients o pels propis professionals empoderats amb dades socials, en el sistema d'avaluació actualment, jo, la meva experiència és tendent a zero. Algun comentari? Sí, molt breu, absolutament d'acord. La secció, jo soc del costat de les avaluacions, dic que les agències avaluadores no fixem els criteris, o sigui, això et ve donat, però els panells d'experts de moment només hi ha científics, i per tant és veritat, la casella que era, encara que li posis 20 punts sobre 100 la passen ràpid i es miren l'altre, això és veritat, i aquí és on hi ha un punt de millora. L'altra cosa, quan posem pacients en els comitès de no sé què o les taules de tal, sempre donen les gràcies. Per què donen les gràcies? O sigui, gràcies de que se'ls ha convidat. Per què? El que hem de fer, o sigui, el que han de fer és demanar. Escolta, passeu-nos dades perquè puguem fer una o sigui, empodereu, o sigui, digueu, perquè clar, que ens asseieu aquí i ens aneu passant informació en aquests comitès, que és el que ara, en aquests moments, en aquest nostre país, que ja és molt, o sigui, hem començat a fer en el Padris, en el Peris, en el no sé què. Abans no hi eren, ara sí que hi són, però el següent pas
és que deixin de donar les gràcies perquè ara hi són i que participin de manera informada, corresponsabilitzada, amb anàlisis, amb coneixement de causa, sabent el que... Això és el que és important. Això és el que els anglesos en diuen tokenisme, no? Posar un pacient de mostra, sí. No? Perquè ja hem sí. posat un pacient, no? Clar. Mm. Sí, va bé. Sí. Ja. Bé, més que una pregunta, seria una afirmació, no? Una avaluació. Realment, quan preguntes als pacients, et trobes que no tots els hi pots donar un criteri positiu, no? Que no tots tenen la manera de discernir que dius, home, es pot tenir en compte, no? Llavors aquest és un repte també que tenim la comunitat científica i la societat en general. Ens hem d'abocar al màxim a la formació de la gent en general. Vull dir, ja no són analfabets, però poden ser analfabets amb el civisme o una sèrie de característiques, no? Jo només volia fer un comentari, és que a mi em sembla que no només hem d'educar la societat, sinó que ens hem d'educar nosaltres mateixos. Parlo des del part de la recerca. Jo miro aquest auditori i veig molt pocs investigadors, cosa que em dol, no? Però crec que també hem de fer una tasca des dels que estem intentant que les coses funcionin i tinguin un impacte, d'explicar el que és l'impacte i de com es mesura i de que això és molt important. Sí, jo abundo en la línia aquesta, o sigui, realment he anat com a representant de pacients a un congrés d'oncologia europeu i en el moment que entràvem els pacients els professionals abandonaven la sala. Vull dir que aquí no hi ha cap pacient de representació, llavors és un aprenentatge mutu, però que s'ha de començar i s'ha d'escollir la gent i les metodologies adequades, vull dir. Jo com que treballo en aquest hospital, jo veig que hi ha molta iniciativa de traslladar informació a la societat, amb seminaris, coses així. Jo crec que això, que sembla, diguem-ne, no diria una pèrdua de temps, però poc impactant, en l'entorn del que és l'hospital, l'àrea d'influència, el que sigui, aquest xup-xup anirà generant gent que només que s'apuntin un 10% a interessar-se una mica i al final en quedi un 10% del 10%, això permetrà jugar molt més. Jo soc una persona molt crítica, llavors a l'hora de les associacions, especialment amb l'oncologia, els pacients, la involucració de la indústria, tot això s'ha de fer una quantitat d'educació perquè la gent entengui el que és l'evidència, en lloc de la reclamació d'avui, tot el que estigui a l'abast, perquè d'això, jo crec que això és una necessitat que va a llarg termini, perquè educar, diguem-ne, educar per entrenar i aportar coneixement a la gent perquè aprengui a valorar què és el que s'ha de fer o no s'ha de fer, costa. Bàsicament perquè, a més, hi ha tota la influència, el que he dit abans, de que l'opinió, la teoria de la conspiració és el més exemplar. Ja està, tothom, hi ha una conspiració, l'home no ha anat a la lluna, ja està. I d'allà no els treus. O el reiki, la gent creu en el reiki. Ja està. Ja, jo no tinc cap dubte, eh? No. Paula. Jo, però només afegir que, per donar missatges també en positiu, de que és veritat que fa anys doncs, el tema del tabac ha tardat molt realment, s'estan fent coses, per exemple, ara s'està començant a finançar recerca, que les infermeres facin recerca, que això també és engagement, o sigui, això també és implicació, o sigui que des d'infermeria es puguin posar preguntes i de manera sistemàtica donar-hi resposta a la tasca que elles fan, i dic elles perquè bueno, en el Peris es van presentar, en el 99% eren dones, no? També és veritat que el 100% dels homes que es van presentar, que eren 3, van treure la... Vull dir que... Però vull dir que això també és un canvi. Eh? És atzar. És atzar. És un canvi. O sigui que des d'infermeria es financiï recerca. No? O sigui que es posin preguntes, suposo que ja se'n posaven, però ara poden fer recerca en cures. No? Això una cosa. I després l'altra cosa, com que l'audiència hi ha tants pacients, segons deia la Marga, doncs també dic que
que jo entenc que l'experiència individual, cadascú ja té prou amb el seu i no es tracta d'això, però que la pràctica de quan algú no va bé o quan algú anar a la queixa potser no és tant, ajuda tant com anar, per exemple, a que l'entrevisti el doctor Escarravill per recollir l'experiència del pacient, perquè recollint experiències de pacients és com acabes creant un coneixement. I el que es necessita és un coneixement global. Per tant, doncs, volia aprofitar per fer aquesta cunya publicitària a l'organitzador. Ara canvia els d'allò, ara feia fa de moderadora i jo de participant. Però ja t'agrada. Gràcies. Per la recerca... Sí, sí, home, estic neguitós. Per la recerca en infermeria, a banda de que l'infermeria entengui que tot es pot fer preguntes i donar respostes, sí, és una de les àrees on, diguem-ne, hi ha d'haver-hi la percepció de que l'infermeria ha de fer recerca perquè treballant en el dia a dia, si tu fas recerca amb el que treballes, vas millorar la teva feina. Exacte. I evites que la gent es cremi. I l'important no és ser metge o infermera o pintor de parets, tothom fa recerca. Sí. Perquè arriba que tu preguntes quina pintura va millor, aquesta o aquesta, agafes 10 parets i la que es desconxa abans, aquella no la fa servir. Sí. I a partir d'aquí, aquella no, i aquesta la fem servir. I a partir d'aquí vas pivotant a coses. I això requereix educació, curiositat, i un entorn que no digui vostè està aquí de 8 a 3 i no ho molesti. Però també requereix d'un país que no exigeixi un sacrifici a qui es posa això, que bueno, no sigui una... Això he comentat, que pugui ser algo normal, el començament de la... És normal, i que és... El país està com està. Els escenaris en el sector públic són els que són. Diguem-ne, funciona i es fa recerca perquè hi ha voluntarisme, compromís, curiositat, gent inquieta, però si això no es manté, el sistema capota. I llavors, clar, hi ha d'haver la cultura de la recerca, s'ha de potenciar, s'ha de dir que això és molt divertit, i no que és una cosa baldera, que fan quatre sonats. Molt bé. Estem una mica fora de temps. Jo ara voldria fer l'última pregunta com a pregunta trampa a les persones de la taula. És a dir, com a síntesi, l'última pregunta és a dir, ja donem per suposat que hem de fer plantejaments ètics, però com a titular, com a resum del que hem dit com a titular, què hauríem de fer a l'hospital? A partir de tot el que hem comentat aquí, com a pregunta trampa, abusant de la confiança, dir, missatge, un titular que resumeixi el que hem dit i que ens pugui orientar cap a quina recerca hauria de fer l'hospital. Que fugi de les agendes individuals i sumar forces, o sigui, que sigui un projecte col·lectiu, el que sigui, però col·lectiu, amb un repte social, o sigui, l'envelliment, el que sigui, o una estratègia comú. M'ho estret, No, exactament, o sigui, jo penso que aquest model obert, col·laboratiu, on es compti amb tots, és fonamental, transversal, i especialment doncs, abordar com a línia mestra algun repte social, no? Com per exemple pot ser l'envelliment. No? L'envelliment jo penso que és un dels àmbits on més hem de posar des de la perspectiva en salut, no? I on més podem aportar en matèria de recerca. No? Una recerca ja més aplicada, si m'ho permeteu, a les necessitats socials. No? I això jo penso que ja es fa, en certa mida, ja es fa, però si això es pogués d'una forma o altra constatar d'una forma més clara, no?, que permetés una planificació més adequada, podria ser útil. Sempre, i la implicació del pacient m'ha semblat superinteressant el que s'ha dit, i també personalment ho subscric i ho recolzo. Perdona, no m'afegia. Perquè és que crec que és important dir que estem en l'hospital més pioner d'Espanya i probablement dels més d'Europa, en recerca, per tant amb un repte social, o sigui, jo diria que el clínic ha de fer més que només un repte social, o sigui, estem parlant del clínic, o sigui, que aquest projecte col·laboratiu sigui realment de gran envergadura però col·lectiu, El clínic és el clínic i l'IDIVAPS i la facultat, diguem-ne el campus clínic, no? Perquè l'hospital clínic ha de fer? L'hospital clínic ha d'abordar la demanda dels malalts que venen, dels les famílies dels malalts, el que sigui, i això, vulguis o no, portarà a que la prioritat de recerca, si la gent es fa preguntes en el dia a dia, és el que es tindrà més volum de malalts que vindran. I tot lliga amb el mateix, o sigui, al final, diguem-ne, no va per especialitats, sinó que va a la cronicitat, l'envelliment, la fragilitat, l'envelliment va lligat al cardiovascular, la neurociències,
I llavors això desborda el que seria especialitats o instituts. Jo crec que llavors la gent es posarà transversal. A nivell de la recerca més en l'àmbit, diguem-ne, de laboratori, jo suposo que els que tenen una dedicació en el laboratori i la direcció de l'IDIBAP s'ha acabat de canviar i ja té un projecte estratègic dirigit a contestar les necessitats de lo que té la població en relació amb els mecanismes bàsics de la malaltia. I són totes aquestes. O sigui, no hi ha tanta diferència de mirar angiogènesis en el cervell, que en el cor, que en el càncer de fetge, perquè els mecanismes són els mateixos. El que s'ha de fer és que la gent ha d'entendre que s'han de desbordar el narcisisme, i jo soy el mejor del mundo, i la gent s'ha de posar d'acord amb un entorn, i que el Superman no existeix. Jo diria que el que s'ha de mirar d'aconseguir és que la gent sigui capaç d'estar en un entorn de confiança, que és el que permet que d'un tingui idees, les comparteixi, i que no tingui la sensació que si diu el que pensa li prendran. I això és l'únic que fa créixer grups de partits polítics o d'institucions. Has de tenir una massa crítica, saber el que hi ha i que la gent creixi reconeguda sense que semblin que siguin gent estranya. Però bàsicament el que s'ha d'evitar és dir aquest senyor és molt bo i és el Superman i farà, visitarà com una bèstia aquí a la consulta externa, s'anirà al laboratori i descobrirà mutacions i després tindrà un animalari. No existeix això, és mentida. Llavors hi ha gent que pretén que ho fa, és mentida, i rasques una mica i superficial. Sí, jo subscric totalment l'última intervenció. La veritat és que aquesta és una pregunta difícil, no?, de respondre des de fora, però la meva resposta sintètica seria doncs, el que li demani la gent. No? És a dir, si justament hem estat parlant d'empoderar en la ciutadania i de la participació de la ciutadania amb unes condicions determinades en alguns dels passos, diguem, de la recerca, doncs el clínic que té una potència notabilíssima a tenir la capacitat d'anàlisi, de veure què és el que fa falta en la societat i de manera transversal i de manera, diguem, compartida, apostar per el que és els grans reptes. No? Quins són els grans reptes? Han sortit perfectament. De fet, hi ha un denominador comú en tot, no? Els grans neuròlegs, quan tracten, diguem, no sé, qualsevol Alzheimer, per exemple, et recomanen el mateix que els grans cardiòlegs, no? I per tant, diguem, hi ha un denominador comú que s'extén, diguem, a gairebé totes les malalties i que crec que és on es podria profunditzar. Ara, jo sincerament crec que és el clínic el que ho ha de decidir, amb el sentit de que ningú té més coneixement que vosaltres, i en tot cas nosaltres hem pogut parlar una mica de quins elements es podrien incloure, hem dissenyat una mica el terreny de joc, hem fet una mica els quatre paràmetres amb marcadors, però sincerament crec que és la dinàmica del clínic, amb els metges, amb els assistencials, amb els investigadors, amb els pacients i en el seu encaix a la societat, d'on ha de sortir la línia de recerca. Hi ha un aspecte que el dirigisme en recerca no existeix. Tu pots establir prioritats, pots definir un entorn, pots establir els mecanismes perquè hi hagi un reconeixement, i les agències ja donen més recursos en una cosa o una altra i fan aquest tipus de coses. I això és una filosofia. A dintre d'aquesta filosofia hi ha gent que té idees, visions, no visions esotèriques, sinó que diu anirem per aquí perquè això no està tocat, és una àrea que ha de creixement i que és una pregunta no resolta, i això depèn de les persones. No, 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 no. La gent es posa a investigar i ha de tenir un retorn o un impacte social, si no serveix per res, però el més fonamental és donar l'entorn, reconeixement i capacitat per córrer en una situació de confiança. El més són punyetes. Molt bé, hi havia algun comentari final? Si us sembla, potser ho podríem deixar aquí. Moltes gràcies per la vostra participació. Ho tenim més o menys gravat. Si ho voleu reveure i rediscutir, ho podrem fer. Moltes gràcies per ser aquí. Gràcies a vostès.